l'AgriUrban com els projectes europeus el que ens permet és arribar a llocs on de la manera habitual de l'Ajuntament no arribem, sobretot en l'àmbit d'innovació. Per tant, doncs, aprofitant el projecte, hem impulsat doncs, moltes mesures des de l'àmbit de promoció econòmica, d'ocupació, però també hi ha una altra gran pota i molt important, que és l'àmbit de promoció de salut. La idea és que després del que hem treballat en aquest projecte i després de doncs, aquest pla d'acció integrat que ha sortit resultant, doncs, la promoció de la salut sigui un dels pilars. Les accions que nosaltres pensem fer doncs, estan lligades dins de l'àrea de promoció d'alimentació saludable mitjançant la marca Menja Bé a Mollet, no?, que parlaven abans, i accions, per exemple, encaminades a fer difusió a la ciutadania d'alimentació saludable en jornades, fires del poble. Ens ha permès col·laborar molt de prop amb l'administració local i amb coses que nosaltres veiem a la consulta dia a dia, com són la promoció dels hàbits saludables i l'alimentació saludable. És difícil canviar hàbits, i sobretot hàbits saludables, que moltes vegades la gent ho viu com una pèrdua. No? He anat al metge i m'ha tret el sucre. No? Sempre s'acostuma a veure com una pèrdua, i el que hem de conscienciar les persones és que ho visquin com un guany, perquè és un guany en anys de vida i en anys de vida saludable, sobretot. També una altra idea molt important és anar a les escoles, incidir en l'educació de la promoció de la salut, ja siguin horts ecològics, ja siguin formacions concretes. Al final s'han doncs, de fer moltes coses, moltes accions amb aquest objectiu, que al final no deixa de ser un objectiu diferent de que els ciutadans de Mollet tinguin la millor salut possible. I això quan parlem amb l'hospital, amb el CAP, doncs ho veiem, que sempre diuen està molt bé el que fan des d'allà, la salut reactiva, però al final l'educació doncs, és molt important i pot ajudar molt en aquest sentit.